Jo diria que la primera vegada que vaig muntar una òpera al Liceu, que va ser un ballo in maschera, va ser fantàstic entrar en l'escenari buit, perquè em va recordar quan jo tenia 12 o 13 anys, una temporada, penso que era finals dels 50, principis dels 60, que vam fer l'òpera La Dolores. El meu pare feia un paper de baix, el Sargento Rojas, si no recordo malament, i me'n recordo que em va fascinar. Jo havia anat moltes vegades amb el meu pare, que era baix cantant de Sarsuella d'Òpera al Liceu, però aquell dia, aquell matí, l'escenari buit, amb els focus, bé, tenia un aspecte màgic. I anys després, quan vaig entrar a muntar el Ballo in Maschera, aquella imatge es va tornar a reproduir.